Hola, mis xiques. Dir sí a tot és un error. Me sap greu pel programa de la Berta Roca, però Steve Jobs va dir una vegada que va començar a triomfar la vida quan va començar a dir que no. I l'entenc perfectament perquè és que jo no estic podent fer, per exemple, este projecte que a mi m'encanta perquè dic sí a moltes coses que no tenen res a veure en jo on vull arribar. Llavors, si tu no tens una direcció clara, aniràs dient sí a tot perquè dius, ai, potser és això el que vull, potser és allò, i vas provant cosetes i vas agafant camins que no et porten cap al teu camí. Però llavors dius, però és que jo no tinc cap camí, no sé on vull arribar, vull anar vivint. Hòstia, doncs és una merda perquè vas donant toms i voltes i no saps cap on vas i t'acabes agafant a somnis d'altres persones quan potser el teu somni és un altre. Lo difícil és saber cap a on vol anar un. I a mi el que m'ha ajudat molt és mirar els meus vídeos antics de YouTube. En concret un que no l'he tornat a mirar mai perquè em feia molta vergonya, que es diu He col·lapsat, li surto com plorosa, ¿vale? És un vídeo on jo estava saturadíssima de la vida perquè sentia que si no penjava vídeos a Instagram i TikTok sentia que estava fracassant perquè no estava aconseguint el meu somni, però alhora estava supercansada i era com que necessito descansar. Llavors jo allí mateix tenia el mateix dilema que tinc ara, i és que jo moltes coses o molts de vídeos los penjo per no perdre visibilitat, per competència una mica de que com he ficat al mundillo d'influencers catalans és com, no vull que em supere ningú, és com competitivitat, en plan a veure, i també hem fet això de la llista, no sé què, i jo faig contingut en català perquè és el meu dialecte, el meu idioma en el que parlo, però no ho faig per a competir. I jo no vaig començar a crear contingut per a guanyar seguidors, per a guanyar diners, que això hauria de ser una conseqüència de lo que estic fent bé. I per a mi, fer les coses bé és crear contingut que impacte, que sigui positiu, que aporte, que millore la vida de les persones. Perquè jo sento que he passat per un munt de processos terapèutics, transformacions personals en quant a amenorrea, trastorns alimentaris, violència de gènere en relacions, que ja ho he sanat, és a dir, he solucionat tot això i crec que puc ajudar molt al món. Vale? I sí que hi ha temps per a entreteniment i oci, però jo no vull que el meu entreteniment i oci siguin vídeos i reels d'Instagram i no vull que la gent estigui dins d'Instagram consumint contingut per consumir. Hasta en esta conclusió he pogut arribar gràcies a fer teràpies alternatives i teràpies psicològiques. Vale? Jo, hasta que no he tingut un espai de calma a casa meua, un sistema nerviós regulat, i he vist les coses en claretat i perspectiva i he pogut parar de treballar com una loca, que és el que portava fent estos últims 3 anys, no me n'he donat compte de lo que realment vull fer. I això és que és molt juganera, la fama, els diners, perquè te fan pensar que vas pel bon camí. Quan tu tens moltes visites a un vídeo, te fa pensar que, uau, tens molta visibilitat, no sé què, fama, però en realitat potser estàs anant per un lloc que no vols anar. I aquelles visites no són les que tu realment vols. El meu problema és que jo vaig deixar la meva faena per a dedicar-me a la creació de contingut en català. Què passa? Que jo m'he hagut de prostituir una mica, és a dir, fer publicitat per a poder guanyar diners i per a poder fer el que realment volia fer, que era fer contingut que impactés, que tingués valor positiu. Llavors m'he deixat portar tant per lo altre que no he acabat fent el que volia fer. I ara que ja he pogut parar, perquè quan tu relaxes el teu sistema nerviós i te'n dones compte que si tens uns quants de diners al banc pots sobreviure un mes sense treballar. Llavors jo arribo a un punt que dic, hòstia, és que tinc un munt de diners, però no els puc disfrutar perquè no tinc temps per disfrutar-los de lo molt que treballo i de lo moltes coses que no paro de fer, i a part no tinc salut perquè tinc una ansietat de l'hòstia, no dormo, estic superprima, tenia bastant de trastorn alimentari, estic atrapada en el running, o sigui, és com que estava atrapada a una roda de constantment fer coses per a no entrar dins i no mirar les meves ferides. És a dir, m'havia creat una espècie de coraza, que als vídeos anteriors que jo he penjat a YouTube explico que això és energia masculina desbordada, però en realitat l'únic que són capes de protecció que protegeixen la meva ferida interna. Tots tenim ferides internes, o sigui, està com al nucli està l'essència de la persona, després la ferida que cobreix l'essència i després la capa protectora per a cobrir la ferida. O sigui, tot això ho he après a partir de fer molta teràpia, o sigui, jo ara estic fent 2 teràpies. La teràpia del FAC, que ja m'han donat l'alta, menys mal, després d'un any, on m'han relaxat el sistema nerviós a partir de teràpies com acupuntura, assajos, reflexologia,
massatges cranials, un munt de teràpies i meditacions que m'han anat superbé i han detectat com les meves fugues, te testen el cos i miren a partir de punts energètics on estàs fallant, on pots millorar i tal. I per altra banda, ara estic fent la teràpia Mia, que potser us ha sortit algun vídeo, ho podeu buscar per YouTube, és una empresa de psicologia molt gran que treballa les ferides d'apego, les ferides emocionals. Jo me n'estic donant compte treballant aquestes ferides, o sigui, en una ho entenc en el cap i en l'altra, o sigui, tot el que he integrat en el cos ara ho estic aprenent en el cap a partir d'aquestes teràpies. I aquestes teràpies el que em fan donar compte és que jo faig moltes coses per a tapar la meva ferida, és a dir, jo visc, sempre m'he tret jo les castanyes del foc perquè des de petita la meva ferida m'ha ensenyat a que no puc confiar en ningú més que en mi mateixa i m'ha de sostindre jo a mi mateixa. I això durant un temps està bé, però després te fa mal, perquè els humans necessitem les connexions, som connexions interdependents i hem de crear relacions per a sobreviure, perquè som socials i entre tots ens ajudem. Llavors, a partir de sanar aquestes ferides meues en la teràpia, me n'estic donant compte de que jo faig moltes coses al meu dia a dia que no tenen a veure en allò que vull fer i simplement ho estic fent per una falta d'amor. Per què per una falta d'amor? Perquè no sé dir que no. Has de saber prioritzar, has de tindre una direcció, perquè si no la tens te la ficarà algú altre. És que això m'ha quedat claríssim i vull que a partir d'ara sigui el meu lema de vida. Dir que no a tot. I només serà sí a lo que jo realment vull. Quan no tens direcció és veritat que va molt bé anar provant cosetes i anar veient, però quan ja tens clar el que vols ja no té sentit dir que sí a tot, perquè llavors t'estàs desviant del teu camí. A mi, si em permeteu el consell, fer teràpia és el millor que he pogut fer per a mi mateixa, per a guanyar més diners, guanyar més salut, guanyar més amor, guanyar més pau, tranquil·litat. I teràpia no vol dir anar al psicòleg. Teràpia és buscar allò que a tu et funciona, perquè hi ha 1000 teràpies, no hi ha només psicòleg, perquè el psicòleg se queda aquí i no avances. Llavors, allí entens cognitivament i teòricament tot el que està passant a la teva vida, vale. Però reconèixer el patró no et fa sanar-ho, integrar-ho, viure-ho, perquè al cos guardem una d'informació, ho entenem en el cap, però processem en el cos. I al cos se queden un munt d'emocions bloquejades. També t'he dit una cosa, o sigui, jo tot això ho he començat a poder fer des de que tinc parella. És a dir, no tinc parella, però jo ara ja m'he estabilitzat molt. Estic coneixent una persona, sembla que tot va bé, no fa pinta que jo m'alborote molt més en aquest tema. Això em dona molt més espai, molta més energia i molt més temps per a centrar-me en crear una estructura sòlida que m'ompligui molt i que tingui impacte i propòsit, que és per lo que jo vaig començar a crear vídeos en un principi. No era pels diners, no era per la fama, no era pels seguidors, era per ajudar. Però després l'altre t'engresca i acabes enganxada. I com que, com tothom, tenia ferides emocionals, jo em vaig deixar portar una mica per la faràndula. I que no passa res, que aquestes coses a mi també m'han servit per a veure el que sí que vull, el que no vull, i anar-me reordenant. És com el Google Maps, quan tu fiques una meta final i t'equivoques de ruta pel camí, te redirecciona i tornes, i no passa res. La meva obsessió, durant aquests 3 anys que jo m'he fet creadora de contingut, ha sigut trobar nòvio. I me n'he donat compte, gràcies a la teràpia Mia, que no he pogut trobar parella perquè estava blindada per la meva faena. Perquè jo no tenia hores lliures al dia per a descansar. Llavors no tenia temps per a mi. Si una no té temps per a una mateixa, havia convertit tots els meus hobbies, passatemps, temps lliure, família, tot, en faena, en creació i contingut. Que ho vaig triar jo des de la màxima bona fe del món. Però després he vist que no és el camí, perquè no puc jo estar tranquil·la, no puc tindre una vida ordenada, tranquil·la, i no podia tindre vincles sants ni en la parella ni en la meva família, perquè tan exitosa que és com, no, Cèlia, tu fes lo teu, no cal que vinguis al dinar familiar perquè tu has de fer moltes coses, perquè tu ets famosa, ets important, no sé què. No, jo també, a part de ser @CeliaEspanya, soc filla, soc amiga, soc tieta, soc cosina, i jo vull estos rols a la meva vida. Jo vull ser una persona funcional en un sistema nerviós regulat que funcioni bé a la vida. I el que passa és que s'ha de gestionar bé la fama. Jo crec que la fama, igual que els diners, l'únic que fan és amplificar el que hi ha a dins d'una persona. Llavors, si jo tinc ferides emocionals, tot això ho amplificarà cap a fora. Voldré encara més acceptació de la resta, voldré encara més diners per a sentir-me més valorada o més estimada, i mai n'hi ha prou. I això el que fa és un desgast molt bèstia, fins que te'n dones compte que si fas les coses des d'un altre puesto, des de
l'amor, des del voler-ho fer, des de voler impactar i no des de l'ego, de voler aconseguir o de voler ser vista o de voler tapar ferides o protegir-te de la teua ferida emocional, tot surt millor, tu estàs més tranquil·la, el món t'ho agraeix, tu ho agraeixes, tots són flors i violes. I llavors estic una mica transicionant d'aquí cap allà com ho puedo. Però bueno, això, que la teràpia aquesta jo me'n vaig donar compte, el que no em permetia a mi tindre una parella era que jo estava blindada per la meva feina, o sigui, la meva feina ocupava tots els àmbits de la meva vida i el que em va dir és, vale, has de triar-te hobbies que no monetitzes, que no ensenyis a les xarxes socials. Has de posar-te un horari laboral, que això no ho he tingut mai des de que soc creadora de contingut, perquè gravava en caps de setmana, de nit, de dia, o sigui, jo arribava a la nit i seguia treballant després de sopasses, però perquè m'encanta a mi tota esta faena. I trobar un equilibri entre faena, que és @celiaespanya, i vida privada, que això tampoc ho he aconseguit. Fa 2 mesets que estic fent aquesta teràpia, m'està ajudant moltíssim, és una teràpia grupal, ens connectem online 2 hores a la setmana, és bastant cara, però és molt efectiva perquè estic aprenent moltíssim, entre 2.000 i 3.000 euros. I és la millor inversió que he fet mai perquè, a part de sanar les ferides d'apego emocionals de parella, també sano la resta de ferides que tinc en el món perquè el que t'ajuden és a no reaccionar, a no actuar des de la ferida, a reconèixer els teus patrons, perquè... I també una cosa molt bèstia que m'han ensenyat en aquesta teràpia, que és l'aprenentatge més gran que m'emporto, que és que no tinc res a sanar o a curar. Ningú al món té res a sanar. O sigui, no hi arribarà un dia que diguis, hòstia, estic completament sana, estic feliç, estic happy. Perquè no va d'això, la sanació, la curació, la vida. Va de que tu pugues sostindre les teues ferides emocionals i ser conscient de que les tens i no ficar capes protectores per a protegir-te del món d'això, perquè les capes protectores és el que fa que tu no pugues avançar cap als teus objectius, que te desvies del camí o que no pugues connectar amb persones perquè no vols que vegin la teva ferida. Per exemple, la meva ferida és que sento que no puc confiar en els altres i que m'he de sostindre jo a mi mateixa perquè si no ningú em sostindrà. El que he fet sempre és treure'm jo les castanyes del foc. I llavors això què passa? Que jo sóc autosuficient, jo me lo guiso, jo me lo como todo i no necessito a ningú. I això fa que jo no pugui tindre relacions de parella perquè, claro, no deixo a l'altre que accedisca cap a mi perquè no confio en que una persona... Estic en Palacio de Cristal i aquí ningú me pot tocar, saps? I me costa molt confiar, me costa molt deixar-me sostindre per algú, deixar-me caure, que algú m'escolte, que tal, perquè sento que si ho faig pot ser perillós, pel que sigui que jo hagi après a la vida, ¿vale? Se pot generar tant a la infància com a l'adultesa i dependrà molt de la meva forma de ser, perquè 2 persones que naixen a la mateixa família tindran ferides completament diferents depenent de la forma de ser de cadascun. I això és molt important, que cadascú es conegui molt a ell mateix. Jo he fet una autoconeixença brutal en els últims mesos també a partir de llegir molt de psicologia i també d'escoltar-me molt a mi, de fer meditació, d'escriure, de també investigar astrologia, enneagrama, que són eines que són pseudociència, però que també és curiositat genuïna investigar sobre la vida. Hi ha moltes teories i moltes coses que al final vas agafant informació d'aquí i d'allà i si ho investigues tot i ho poses tot en comú, veus que hi ha com uns patrons i unes coses que et fan conèixer més a tu mateixa, te fan conèixer més sobre la vida i tens més informació i lligues més caps i tens un mapa més complet sobre tu mateix i sobre el món, i jo crec que això és molt interessant per a tothom. O sigui, conèixer-se a un mateix és una eina super mega poderosa per a aconseguir tot el que vols a la vida, perquè sabràs el teu dafo, on ets forta, on ets més feble, coses que tens a millorar, coses que li agrada a la gent de tu, coses que, saps? Llavors, nois, jo també us animo a documentar la vostra vida. Si no voleu fer un vídeo no cal, però podeu, jo què sé, escriure i t'ho juro que una mateixa s'ajuda molt, igual que el llibre que he escrit, que jo el vaig escriure perquè me'l va demanar l'editorial, però joder, jo de quan en quan t'ho juro que me'l torno a llegir i dic, és que me torno a ajudar, saps? Llavors, jo crec que fer autoreflexió una mateixa va molt bé per a avançar en el temps i veure d'on vens, cap a on vas, quines decisions has anat prenent, veure una mica la teva evolució des de fora per a fer-te una mica d'autoajuda, que l'ajuda sempre de vindre d'un professional i de fora, però, saps? Per a donar-te en compte tu dels teus propis patrons i de les teves ferides, com has anat construint la teua coraza i la teva protecció al teu voltant. Llavors, este vídeo sembla el mateix que vaig fer fa ara 3 anys, el deixaré per aquí si el voleu veure, però en realitat jo crec que
això és com una espiral que va cap a dalt, o sigui, sembla que estigui en bucle al mateix puesto com una espiral, però en realitat jo crec que aquesta espiral va cap a dalt, és a dir, cada vegada estic més a prop d'on vull estar i és simplement el camí que he de seguir. Cadascú té el seu camí, este és el meu i ja està. Vale, també he vist vídeos meus de YouTube, 2 en concret, on parlava molt sobre l'energia masculina i femenina d'una manera que no m'agrada, però perquè jo també soc molt influenciable i molt manipulable i llavors havia vist vídeos, però sort que jo després tinc 2 dits de front i me'n dono compte i reflexiono i després faig vídeos parlant sobre això, vale? sobre tot el que em sembla l'energia femenina. L'energia femenina, jo he descobert el que us he dit abans, que no es tracta d'energia masculina i femenina, que simplement jo tinc una part vulnerable que no em deixo mostrar mai perquè faig una capa protectora para que no em faiguen mal. I llavors aquesta capa protectora és de chica que puedo con todo, superwoman, corro maratons, me'n vaig a l'Himalaya, però jo sóc superfràgil per dins i això no mai demano ajuda i no em permeto ensenyar-ho al món perquè tinc temor que em faiguen mal. Puc córrer maratons i puc ser vulnerable, puc anar a l'Himalaya i puc ser fràgil i no passa res, o sigui, tot això conviu dins de Cèlia Espanya i està bé. El que passa que m'he de permetre també els moments de vulnerabilitat i no perquè la gent aplaudeix que els moments de uau, Cèlia forta, empoderada, valenta, vol dir que els moments de vulnerabilitat, que són molt més incòmodes perquè estàs més fràgil, més com depenent o perquè busques una mica la connexió amb els demés, això no és dolent, això és bo. És la meva essència també, jo sóc així, m'he d'acceptar i m'agrada molt això, perquè és una forma que tinc de connectar amb els demés també. I després, últim aprenentatge que he fet esta setmana, que m'ha anat molt bé, és que he d'estar d'acord en el concepte de que no tothom opinarà sempre el mateix que jo, no tothom estirà d'acord en el que jo penso, i això és correcte, d'això va la vida, això és lo guai, que tot és diferent, tot és... saps? Ningú té raó, tot està bé i cadascú té opinions diferents i depenent del lloc on t'hagis criat, les creences que tingues i tot, tindràs una opinió super diferent de la meua i crec que lo guai de la vida radica en això, en que som diferents i mos empenyem en que sigui tot igual i en estar sempre bé, en estar somrients, en estar estables i la vida no veiem que és cíclica, que hi ha estiu, primavera i tardor, que per a que naixen les flors primer ha de ploure i que precisament el que ens fa estar malament és forçar d'estar sempre bé, que ens hem de permetre també estar baix i no passa res, i si ho vols mostrar al món ho mostres, si no, no, però... I això ja sé que s'ha repetit molt i s'ha dit, però a dia d'avui t'ho juro que a mi encara em costa i a la gent li costa acceptar les emocions més negatives perquè simplement són més incòmodes. Estic molt contenta d'aquest vídeo que ha sortit perquè jo sé que el miraré d'aquí 3 anys i diré hòstia, m'estic ajudant a mi mateixa i jo espero que d'aquí 3 anys no està tan encallada com ara i haver seguit el meu camí més en claretat i no desviar-me pel camí, que és el que em passa a vegades. Espero que us hagi agradat, que us hagi ajudat perquè este vídeo neix en esta intenció, ¿vale? Os amo mucho, mis chicas. Un besazo enorme para todas y os amo mucho. Hasta la próxima. Espero que siga la semana que viene.